Els arbres guarden en l'interior del seu tronc informació de tota la seva vida. Observant els seus anells, podem saber quins anys han estat més plujosos o si han patit malalties. D'una manera similar, el cos humà guarda memòria de tot allò que ha viscut, respirat o ingerit. Les matrius biològiques són productes, diríem, que venen de l'organisme, del cos, i que es poden fer servir per detectar en aquestes matrius, substàncies diverses. Per exemple, una matriu és la sang, l'orina, però també ho són algunes substàncies que li diem alternatives perquè habitualment no es fan servir, com són els cabells o les dents, fins i tot, les dents de llet, o el meconi, que és les primeres caquetes dels nadons. La tasca investigadora en el grup de recerca en infància i entorn es realitza estretament amb l'Hospital del Mar, ja que són alguns d'aquests pediatres els que conformen el grup de recerca a l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica, l'IMIM. Un biomarcador és una substància que trobem en l'organisme i que deriva d'alguna substància que aquella persona ha pres externament o que ha generat internament. Com parlem de drogues, doncs pot ser la cocaïna, la nicotina en el cas del tabac, les substàncies derivades de l'alcohol. Al laboratori de l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica s'analitzen les mostres recollides, entre d'altres, a dones embarassades. És l'única a Europa que està realitzant aquest tipus de recerca. Llavors el cabell és una de les que té més utilitat i que és més fiable, en el qual la substància que tu hagis pres es va acumulant en el cabell i conforme el cabell va creixent, si tu mantens l'exposició, va augmentant l'exposició en aquell cabell. Llavors, igual que en l'arbre, cada cercle concèntric de creixement de l'escorça és un any, un mes o el que sigui, en el cabell cada centímetre equival a un mes. Llavors, un cabell de 6 centímetres saps que tens 6 mesos i si parlem de l'embaràs, 9 centímetres equivalen a tot l'embaràs. Després de diversos processos, la mostra és tractada per tal de desfer la matriu proteica que forma el cabell i separar les drogues, si hi són, d'altres components. Sí, de fet, el que ens ha aportat aquestes matrius és que hem estat capaços de detectar exposicions a substàncies que havien passat desapercebudes pel qüestionari. Quan hem treballat amb embarassades que declaraven un consum, d'alcohol o de tabac o d'altres substàncies molt baix, quan ho hem mirat amb biomarcadors hem trobat que el consum era molt més alt, que ho amagaven ja fos perquè no eren conscients d'aquesta exposició, que és molt freqüent, o perquè realment era una cosa que volien amagar. La utilitat d'aquestes matrius i aquests biomarcadors, si parlem del cabell, per exemple, té una utilitat clínica, vol dir que tu pots fer servir la determinació d'aquesta substància en el cabell per veure si aquell nen que té un problema determinat, això pot estar relacionat amb una exposició a una substància tòxica. Té una utilitat legal o forense, perquè a vegades el consum d'aquestes substàncies s'associa amb implicacions legals, a part dels efectes clínics que pugui tenir, i després té una utilitat en recerca, perquè tu a partir de la utilització de matrius com el cabell o com el meconi en els nounats, tu pots conèixer com es metabolitza una determinada substància i també pots veure com es distribueix en el cos o quins efectes pot tenir durant quant de temps.